Bon vespre. Dilluns s'obre la vacunació a la població d'entre 40 i 45 anys. Tots els residents a les illes nascuts entre el 1976 i el 1981 podran demanar cita al portal Vitcita del govern a partir de les 3 de l'hora baixa. Ho ha anunciat avui la consellera Patricia Gómez durant la seva visita a Formentera. La titular de Salut ha visitat la nova base del 061 i ha explicat que el govern està acabant d'enllestir la licitació del nou hospital de dia de l'illa. Les noves instal·lacions costaran de 4 punts de diàlisi. I la segona nit, sense toc de queda, ha acabat en més d'un miler de persones desallotjades a Palma. La policia local ha dispersat fins a 5 botellades multitudinàries aquesta passada matinada. La més important, aquesta, de Platja de Palma. L'operatiu de vigilància continuarà avui vespre. Canvis a les condicions d'entrada als ports i aeroports espanyols. A partir de dilluns es permet l'arribada dels passatgers procedents de l'estranger que hagin rebut la pauta completa de vacunació al manco 14 dies abans de viatjar. La nova directriu publicada avui al Butlletí Oficial de l'Estat accepta per primera vegada com a prova diagnòstica els tests d'antígens. I aquestes algues que veus ofeguen l'ecosistema de les llacunes de Can Figuera, Binissalem. Una trentena de voluntaris han fet feina durant tot el dematí per treure-les de l'aigua. Segons el grup d'amics en defensa del medi ambient, GATMA, si no s'actua prest, els invertebrats moriran i les aus hauran de cercar un altre lloc on viure. Acord històric per tributar als gegants multinacionals als territoris on obtenen els seus beneficis. Els ministres d'Economia del G7 han pactat fixar un import mínim del 15% que pretén evitar les pràctiques habituals d'algunes corporacions tecnològiques per pagar manco taxes. I els Premis Ciutat de Manacor d'enguany ja tenen guanyadors. Són Antoni Puig per l'assaig Mallorca i la conquesta romana de les gimnàsies, Josep Maria Diaguez pel test teatral Via 870 i Mireia Casanyes pel seu poemari L'ombra forana. Un equip d'IB3 Notícies ha parlat amb ells.